Molt bon dia. L'invitació per acudir a aquesta convocatòria de la digo, pues que un especialista pueda acudir y pueda pues a lo mejor generar. ¿A qué municipios va a ir? Es un gran, ¿no? El objetivo es acudir a los más pequeños, a los que menos servicios. De los planes de obras y servicios, por aislar, según ellos, a los municipios. Un programa amb el qual un, si em permet l'expressió, un ambulatori mòbil recorrerà tots els municipis més menuts de la nostra província per a oferir proves d'especialitat gratuïtes als veïns, preferentment als majors de 65 anys i a les persones amb mobilitat reduïda. Ajudar als pobles, ajudar a la gent que viu en el món rural per a intentar que aquesta cohesió de província, que és rica perquè tots els 135 pobles de la mateixa li sumen, doncs pugui ser un valor al que puguem seguir recorrint en el futur, perquè afortunadament en aquests pobles segueix que vivim gent, que és l'objectiu per al qual treballem des d'esta casa.